Un grup de fanàtics de la música jamaicana dels anys 60 i 70 es van conèixer l'any 2001 a Mataró i van formar The Cabrians, un grup que acull totes les influències d'ska, reggae, calipso i molt més. Ja des del començament van trencar motllos pel seu estil diferenciat amb melodies treballades, lletres combatives i festives. És amb aquest ànim festiu que avui els diem adeu i ho fem amb una de les cançons de ritme caribeny i estètica de western del seu segon disc. Fins dilluns. Adéu-siau. I don't trust in you. You're full of shit and lies, and I don't care what you promise me. You don't prefer. I've got no ties. No more bullshit or promised dreams.